agredida no, però discriminada, pues la veritat és que a nivell d'actituds. Vale? No tampoc potser unes actuacions directes com a per perjudicar-me, perquè la veritat és que a la vida pues me puc sentir afortunada, però sí que és veritat que a nivell professional pues sempre he treballat en entorns principalment masculins i amb companys quasi tots homes, i llavors pues sempre hi ha actituds que notes que et fan de menys o que intenten passar-te per sobre simplement pel fet, sense mirar la meva vàlua professional o la meva capacitat, sinó simplement pel fet de ser dona, pues considero que hi ha vegades que hi ha personatges que intenten passar-te per damunt i saltar-te, i sí que m'ho he trobat, però bueno, s'ha d'intentar treballar sobre el tema i aconseguir que aquestes persones pues que no tinguin raó, i que no, si una persona és vàlida, i ja està. Òbviament està clar que la violència de gènere. La violència de gènere pues és un tema que no està resolt, i encara no hi ha suficient protecció per a les persones que ho necessitin, i això és bàsicament el que hem de reivindicar. Violència no, i contra les dones menys, ni contra els nens, òbviament. Crec que la força principal de les dones és la resiliència, la capacitat de sobreposar-te davant dels problemes. Vull dir, som especialistes en aixecar-nos quan les coses no van bé, perquè tenim multitud de capacitats de coses i de valors per a transmetre, i crec que la resiliència és un d'ells, i crec que som capaces pues, d'afrontar tots els problemes que tenim davant i sobreposar-nos a ells.